Si foten l'Índio d'aquesta manera, m'encanta. Vostè és un humorista a l'ombra, eh? Perquè es passa tota l'estona. Jo em puc passar l'estona parlant i intentant explicar tot el que pregunta. Però vostè ha d'anar fotent carotes, ganyotes i gestos i interrupcions. Vull dir, les interrupcions aquestes també compten. Vull dir, si vostè el que pretén és això, vull dir, ho fa de conya. O sigui, a més d'enganyar la gent, vull dir, ara té la fase d'aquest de còmic, pallasso, etcètera. Per tant, vull dir... Vull parlar amb arguments... Senyora Martínez, li retiro la paraula. Sense anar més lluny, surt la paraula voltor en el nostre editorial referint-se al grup socialista, perquè ens ha deixat portar pel que avui en aquest ple, pel que avui en aquest ple es desprèn, voltor, no ho sé, tu sabràs. Voltor vol dir que vol dir carronyeros. A veure, aclaris això perquè ja començo a estar fart de la seva demagògia i de la seva manera de tractar-se. I de dins-se de tot, que nosaltres som els dolents. Si el fiscal de Medi Ambient a vostè l'ha acusat, vostè sabrà per què. Nosaltres no. I vostè també. Nosaltres no. I vostè asseguro que no. I vostè també. Sabrà per què l'han acusat. I vostè també. Nosaltres no ho sabem. I vostè també. Sí, perquè llegim la premsa, igual que vostè. Sí, sí. Ara, i vostè sabrà per què l'acusa. En una ocasió ja ho sabia abans que jo, i vostè també. Però què diu? Bé, molt bé. Però què diu? Molt bé. Voltor, s'han quedat sols. S'han quedat sols amb la seva manera de fer tan carronyera. Per favor, vull dir, això no és un diàleg. Jo estic contestant a aquells... Jo estic a contestar de forma absurda aquesta gentussa d'aquí, perquè ara acaba aquesta gentussa d'aquí, perquè ara acaba... No m'has sentit! Mira, a fer punyetes. Aquesta gentussa d'aquí, perquè ara acaba...